El mes d'octubre marca el final de la temporada turística, però tot i que l'atur ha pujat lleugerament aquí a les Illes, la vigilació a la Seguretat Social deixa xifres positives. I és que els 535.607 afiliats que ara mateix representen un augment de gairebé el 2% respecte de les xifres de l'any passat. És a dir, són més de 10.000 treballadors més que ara fa un any. I si això ho comparam amb el mes de setembre, la Seguretat Social ha perdut 39.000 afiliats. En canvi, en un any, l'atur ha pujat lleugerament, un 0,7%, amb 369 persones més apuntades a les llistes del SOIP i ara mateix sumen un total de 50.586 desocupats. Són 10.000 desocupats més que el mes de setembre, un 25% més per molt del tancament de la temporada turística i també per la fallida de Thomas Cook. El govern destaca el màxim històric d'aquestes afiliacions en un mes d'octubre, en superar, ho deim, les 535.000 i reitera que la creació neta d'ocupació aquí a les Balears és indefinida. Els sindicats, en canvi, censuren la precarietat laboral, mentre que els empresaris demanen reformes per augmentar la competitivitat. Y lo que observamos es que a la más mínima incertidumbre, el empresariado balear se repliega, olvida su responsabilidad social y vuelve al modelo de contratación de corta duración y de contratos precarios. Vemos que la creación de empleo se está estancando, se está creando empleo pero se está ralentizando. También coincide con un momento en que hay una desaceleración económica española, europea y yo diría que un poco a nivel mundial, con lo cual nos preocupa y lo que creemos es que es necesario que la administración haga reformas que hagan que las empresas podamos ser más competitivas, que aumentemos nuestra productividad y podamos seguir creando empleo estable y de calidad. I el que tenim és un element, i m'agradaria tornar-ho a remarcar, diferencial respecte a Espanya, i és que tots els llocs de feina que se creen a Balears, la creació neta d'ocupació, és indefinida. De fet, a Balears el que s'està fent és transformar llocs de feina temporals en llocs de feina indefinits,